les Terres de l'Ebre a hores d'ara encara no s'ha confirmat cap cas per infecció de coronavirus. Benvingudes i benvinguts a l'Ebre Notícies. Davant l'estat de confusió i alarma social, la directora dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, Mar Lleixà, crida a la calma i ha assegurat que els centres sanitaris estan preparats per fer front a un cas de coronavirus. Davant l'anunci d'Enresa per renunciar al projecte de magatzem de residus nuclears a Villar de Canyes, l'AMAC, l'Associació de Municipis en Àrees de Centrals Nuclears, considera que és urgent estudiar en profunditat les diferents opcions possibles per a la gestió dels residus nuclears i aposta per la construcció d'un únic magatzem pels residus de totes les centrals. La selecció xinesa. Un tren de Rodalies ha estat aturat durant 45 minuts a l'estació de l'Ampolla per una agressió física que ha patit l'interventor per part d'un passatger que viatjava sense bitllet. Una patrulla de Mossos d'Esquadra, a requeriment de Renfe, s'ha personat al tren i s'ha emportat el viatger. La selecció xinesa i espanyola d'esgrima es troben en posta, una estada per preparar-se per a les properes competicions internacionals classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. Pocs dies després de la presentació de la temporada de Passions Catalanes del Palau de la Generalitat, la Dull de Cona ha donat els detalls del seu espectacle, que s'està coent per estrenar-se el 29 de març en català i el 19 d'abril en castellà de la 65a edició. Crida a la calma. La directora dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, Mar Lleixà, ha assegurat que estan preparats pels possibles casos de persones infectades amb aquest nou virus. Lleixà ha afegit que el sistema sanitari no està en situació d'alerta. L'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta, ja està preparat per afrontar aquesta nova situació i donen consells de com detectar si una persona pot tenir el coronavirus. Entre la confusió i l'estat d'alarma social estan els ciutadans i ciutadanes, també a les Terres de l'Ebre, sobre el nou virus Covid-19, més conegut com a coronavirus. CatSalut fa una crida a la calma i, sobretot, a la serenitat. La directora dels Serveis Territorials, Mar Lleixà, ha assegurat que estan preparats pels possibles casos de persones infectades. Fins al moment, a Catalunya només s'han confirmat 3 casos. Totes les persones infectades van tenir contacte amb el brot del nord d'Itàlia. A les Terres de l'Ebre no s'ha confirmat. El sistema de salut que està preparat per a detectar aquests casos que puguin aparèixer i, evidentment, per tractar-los. Sobretot aquest missatge també de que a la regió sanitària de Terres de l'Ebre no tenim cap cas confirmat a hores d'ara. No estem en una situació d'alarma sanitària, ni molt menys. Únicament tenim els 2 casos fins ara que es van notificar i es van informar. I el sistema està preparat per donar resposta i estem atents a qualsevol canvi i a qualsevol novetat que pugui haver. Tot i això, no es descarten contagis. Pel subdirector general de Coordinació de Salut Pública a Tarragona i Terres de l'Ebre, Conrad Casas, l'estat d'alerta s'ha estès perquè ens trobem davant d'un virus desconegut que els científics encara estan estudiant. Per aquesta raó, el protocol d'actuació davant el coronavirus de Catalunya s'actualitza diàriament. Estem davant d'una malaltia que és nova, que ha aparegut recentment, i tenim algunes preguntes, a vegades, que no tenen una resposta immediata, i tant un punt hi ha evidència i coneixement científic de com va evolucionar la malaltia, el protocol d'actuació al qual ens hem referit abans es va actualitzant i es va adaptant a aquests nous coneixements que van apareixent. L'Hospital del Verge de la Cinta de Tortosa està preparat per afrontar casos del virus Covid-19. Els símptomes que es manifesten si es contrau el coronavirus són similars als d'una grip. De moment només hi ha una taxa de mortalitat de vora un 3% i té una afectació més greu a majors de 60 anys o persones que tinguin patologies prèvies. La majoria de gent, que podria ser un 70% aproximadament, si pot ser clínica lleu o moderada, el que ja entenem per una grip normal, pot passar des de tindre
febre o una mica de malestar o cansament, però que simplement t'inhabilita, a vegades un dia o dos, i hi ha un 20% que tindrà una gravetat, que pot tindre més gravetat perquè pot afectar el pulmó, pot fer el que nosaltres diem una pneumonia o un distrés respiratori, i estos, en aquests casos, algú pot ocasionar mortalitat. Si es tenen sospites d'estar infectats, es recomana primer trucar al 061 i fer una consulta prèvia o bé anar a urgències. El Departament de Salut ha reforçat els professionals que treballen al servei mèdic telefònic i el nombre de vigilants epidemiològics. Qualsevol persona que tingui dubtes relacionats amb el coronavirus o perquè hagi viatjat o perquè tingui símptomes, etc., la recomanació de trucar al 061. Per evitar contagis no és necessari adoptar mesures extraordinàries. Que si nosaltres recomanem molt, però per sempre, i més en temporada que el que continuem tenint més grip, rentar-se freqüentment les mans, sobretot. I si veiem un quadre respiratori agut d'una persona en un moment determinat, doncs mantenir una distància d'aproximadament metro, metro i mig. Mesures excepcionals, la mascareta, que moltes vegades se mos pregunta, la mascareta quirúrgica, en aquests moments la funció protectora no la fa. L'estreta relació entre Espanya i Itàlia ha portat al govern espanyol a elevar el nivell de risc de baix a moderat. Tanmateix, tothom resta a l'espera del que passarà i com s'anirà actualitzant el protocol d'actuació arran del primer cas d'infecció no importat a Andalusia i dos altres a Madrid. Com ja hem avançat anteriorment, el cap de Servei de Medicina Preventiva de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, Josep Rebull, les mascaretes no es poden utilitzar com a mètode de prevenció individual contra el coronavirus. Però davant la desinformació, la ciutadania ha comprat massivament aquest producte juntament amb el gel desinfectant. La farmàcia Renau de Tortosa ens ha dit que ha notat un augment exponencial en les vendes. Una de les conseqüències del coronavirus? L'esgotament o la compra massiva de mascaretes i gels desinfectants. Una mesura que ha adoptat la ciutadania per fer front a aquest nou virus desconegut. Però funciona? No. Les mascaretes no adopten la funció de protecció. Només és necessari el seu ús si ets una persona infectada pel coronavirus o pel personal sanitari d'un hospital. Davant la desinformació, la farmacèutica adjunta a la farmàcia Montserrat Renau de Tortosa, Núria Ricard, ha explicat que han augmentat les vendes exponencialment d'aquest producte. Però a nivells desorbitats, o sigui, la gent s'ha posat molt nerviosa i volia mascaretes, mascaretes, mascaretes. I sí, jo recomano que al final les mascaretes les compri gent gran, per si algun moment passa algo per tindre-la. Les mesures genèriques de protecció individual que cal adoptar són similars a les d'una grip. Una bona higiene de mans, evitar el contacte estret amb les persones que tossen o estornuden i utilitzar mocadors d'un sol ús. Tenim molts de clients o gent desconeguda que entra a la farmàcia amb molt de nervis perquè no saben com controlar o com estar davant d'un virus així. Bàsicament és el que dic, és tindre unes medicines higièniques necessàries, limpiar-se les mans a consciència, mocadors d'un ús, intentar, si alguna persona estornuda, està no tan a prop seu. El Covid-19, o més conegut per coronavirus, es transmet a través de les secrecions que es generen amb la tos o l'esternut de la persona malalta. I aquestes secrecions infectarien una altra persona si entren en contacte amb el seu nas, ulls o boca. Tot depèn de la quantitat de virus a les vies respiratòries. Tanmateix, la transmissió per l'aire a distàncies de més d'un metre i mig és molt poc probable. Canal Terres de l'Ebre ha sortit al carrer per saber què n'opinen els veïns i veïnes de Tortosa sobre aquest nou i desconegut virus Covid-19, o més popularment conegut com a coronavirus. Doncs penso que si realment això fos de veritat s'haguessin tancat les fronteres dels països. Si no, l'altra qüestió és que és tot molt alarmant i ens posen en una fricció que potser tampoc no és tan necessària. Que el coronavirus és un virus que s'ha descobert fa molt poc, és un virus que no és massa agressiu, és com el virus de la grip, i que crec que s'està creant molt d'alarmisme social, sobretot. Que sí que arribarà i que està arribant i que hi haurà gent que s'infectarà, però que hem de ser una mica més cautes i més... Hem de tindre més tranquil·litat. Que estava tot fatal? Bueno, tengo miedo. No, tengo miedo no tengo, no. Porque, a ver, puede ser también un resfriado, que a veces muere más gente un resfriado que no con este virus. Lo único que la gente le hace un bombo y ya está. Lo único. Opino de esa manera yo. La gent tenim una sobreinformació i el que fa és crear una alarma pues, d'un fet que és important per a la societat, però és la sobreinformació el que fa un bucle que la gent ho fa més gran que ho és, però se passa.
Cinta Espuny és la nova presidenta del PDeCAT a les Terres de l'Ebre. Aposta per la transversalitat i perquè el partit segueixi i augmenti la representació en les estructures de governança. Un dissabte entre finals de març i principis d'abril és la data escollida pel Congrés del PDeCAT a les Terres de l'Ebre. Abordarà les estructures de governança i com traçar un full de ruta a nivell de vegueria. Per la nova presidenta Cinta Espuny, el debat intern que hi ha actualment és necessari per construir un partit transversal. Creu que la integració acordada del PDeCAT a la marca Junts acabarà bé. Nosaltres el que tenim molt clar és qui som. D'acord? Nosaltres som un conjunt de gent que estimem la nostra terra, un conjunt de gent que volem treballar en les Terres de l'Ebre per a les Terres de l'Ebre, d'acord? I que independentment el nom que ens nomenem, tots respondrem a una mateixa manera de ser i comportar-nos. A vegades diem aquella metàfora fàcil, no? I a vegades que a casa un te crida en Pep, l'altre li diuen Josep, l'altre li diuen José María i l'altre li diuen el cognom. Però és que igualment te gires perquè som la gent de Terres de l'Ebre, la gent que lluitem el dia a dia, la gent de municipi, de barris, la gent que confiem en les associacions de veïns, la gent que confiem en el municipalisme, en la comarca, en esta visió de vegueria. Després del Congrés i expenses del calendari electoral a Catalunya es renovaran les executives comarcals. Al maig el PDeCAT va retenir Tortosa, va aconseguir majories absolutes a Deltebre, Mora d'Ebre o Gandesa i va recuperar l'Aldea. Al Montsià i en casos com Amposta els resultats però no van ser dels esperats. Espuny creu que cal treballar per sumar representativitat. La veritat és que no estem tan malament. Aquesta està governant les capitals de comarca. Això és el que diem, haver aconseguit en aquests moments majories molt àmplies a molts dels municipis. Hem també aconseguit, a part del que diem, seguim estant a l'Ampolla, estem a l'Aldea, estem a Masdenverge. Ho dic perquè hem d'anar sumant, d'acord, com són elements molt claus, no? que fan que a vegades la política doncs, té les seves pujades, les seves baixades, però si fem una anàlisi poblacional, en tota l'extensió del territori, déu-n'hi-do el Partit Demòcrata com ha estat situat. No? Però això, com molt bé vam dir, és nosaltres sempre volem anar més. Aquest ha de ser el nostre objectiu, bàsicament, i volem la màxima representació en tots els ens del territori, i per això treballarem. La nova presidenta del PDeCAT a les Terres de l'Ebre creu que al partit hi ha polítics i persones molt ben preparades per representar el candidat a les eleccions catalanes. I en clau de política comarcal, el projecte Ribera d'Ebre, Camí de Sirga, Camí de Riu, és prioritat pel Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, que ha aprovat diverses accions per potenciar-lo en el darrer ple. El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre aposta per impulsar accions del projecte Ribera d'Ebre, Camí de Sirga, Camí de Riu. Se millorarà la senyalització del camí natural de l'Ebre i s'adquirirà material tècnic per a la creació d'audiovisuals amb la tècnica del mapping. Per dur-ho a terme, s'han aprovat dos convenis de col·laboració amb diversos ajuntaments de la comarca, cofinançat amb fons europeus de desenvolupament regional i del Pla de Foment Territorial del Turisme. Doncs hi ha la senyalització que podem complementar molt més tot aquest camí de riu i flix afegit en aquesta senyalització. El mapping és el que també està obert a tots els municipis de la comarca per a la compra del material per a produir doncs, aquests audiovisuals que podrem compartir a tota la comarca. I en plena floració de la Ribera d'Ebre i potenciació del territori en l'àmbit turístic, Carim se mostra preocupada davant la crisi agrària que conforma l'orografia de la comarca i les abundants ofertes que està rebent el territori per instal·lar parcs d'energies renovables, com per exemple els eòlics o fotovoltaics, aquests darrers especialment a propietats privades. Tampoc tenim una decisió als pobles, no? I és aquí on ens ve. O sigui, hem demanat diversos assessoraments, estem posant-ho en comú en diversos foros i sí, estem preocupats. Doncs on se posaran tantes plaques, doncs pensem que és hipotecar també terrenys fèrtils. Clar, l'oferta pot ser golosa, si són una gent doncs, que no té les finques treballades i tot això, aleshores és un problema. I el problema també comença perquè les polítiques agràries doncs, són les que són i que la gent no es pot guanyar la vida de la terra. Durant la sessió plenària també s'han aprovat les bases reguladores que regeixen la concessió de subvencions als ajuntaments de la comarca per a escoles municipals de música.
davant l'anunci d'Enresa de renunciar al projecte de magatzem de residus nuclears a Villar de Canyes, la MAC, l'Associació de Municipis en Àrees de Centrals Nuclears, reclama participació i diàleg en el proper Pla General de Residus Radioactius per buscar la millor alternativa. La MAC considera que és urgent estudiar en profunditat les diferents opcions possibles per a la gestió dels residus nuclears. També recorda que l'aposta és la construcció d'un únic magatzem pels residus de totes les centrals nuclears. Des de la MAC es lamenta, d'altra banda, que qüestions com els plans d'emergència no se'ls estigui prestant l'atenció necessària, com tampoc a les polítiques de desenvolupament alternatives. I canviant d'arguments, la Setmana per l'Ocupació Juvenil i la Fira d'Ocupació Juvenil, que tindrà lloc a la Ràpita entre el 6 i 12 de març, s'ha presentat aquest matí en una roda de premsa on han assistit l'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, i el gerent de la Cambra de Comerç de Tortosa, Francesc Minguet. La Setmana per l'Ocupació Juvenil de la Ràpita, que es celebrarà entre el 6 i el 12 de març, inclourà dos tallers de formació i la Fira d'Ocupació sobre el sector dels serveis. La segona edició de l'esdeveniment, organitzat conjuntament per l'Ajuntament de la Ràpita, la Cambra de Comerç de Tortosa i el Campus Terres de l'Ebre de la URB, arriba amb l'objectiu de formar els joves en la recerca de treball. L'objectiu d'esta setmana és posar a l'abast de la gent jove aquelles eines necessàries, formar a la gent jove, facilitar estos contactes entre les persones que busquen feina i les empreses que busquen persones per a treballar. El taller Eines en la recerca de feina tindrà lloc el 6 de març al Masset Espai Jove i ajudarà a confeccionar un currículum. El segon taller, Recerca 2.0, dimarts 10 i també al Masset, consistirà a descobrir quines aplicacions hi ha per buscar feina i com aprofitar les xarxes socials. Finalment, a la Fira d'Ocupació, unes 30 empreses del sector serveis s'aplegaran al pavelló firal el dijous 12 de març. A Garantia Juvenil estan inscrits més de 6.000 joves, dels quals n'hi ha 1.150 més que l'any passat en esta mateixa data i només el 50% en este moment estan treballant. La participació en els tallers de la setmana i la Fira d'Ocupació és gratuïta i està dirigida a joves d'entre 16 i 35 anys, tot i que està oberta a tot el públic. L'emprenedoria i la innovació ha estat protagonista durant les jornades tècniques de l'Institut de l'Ebre de Tortosa, un esdeveniment totalment consolidat que pretén enriquir professionalment els alumnes del centre a partir de les pròpies experiències de les empreses. Teoria aplicada a noves tecnologies de soldadura, programació gamificada a un procés de preelaboració, producció i distribució d'un producte de cuina. Han estat algunes de les ponències que s'han oferit als estudiants de formació professional de l'Institut de l'Ebre de Tortosa durant la jornada d'emprenedoria i innovació. Una de les empreses participants ha estat la Clarke Modet, dedicada a l'assessorament de propietat industrial i intel·lectual. Com aquí a l'Institut de l'Ebre hi ha molts projectes que s'estan duent a terme, doncs aquesta xerrada el que farà és això, explorar això. Concretament la part que jo dono, crec que el valor afegit que tindrà serà que podrà donar coneixement sobre eines que no són gaire conegudes per la gent jove d'avui en dia a l'hora de protegir els resultats dels projectes que estan duent a terme aquí a l'Institut. I en el camp de la innovació i la sostenibilitat va estar present la cultura maker dedicada a fabricar objectes a partir d'altres ja existents. Tenen com a filosofia perquè m'haig de comprar les coses si me les puc fabricar jo mateix. No? La cultura maker està molt relacionada amb el que és la indústria 4.0 i tot el tema de fabricació digital. No? Explicarem quins projectes està impulsant l'Ajuntament d'Amposta, com és el Fab Lab Terres de l'Ebre, que serà una realitat ja al mes de setembre, i l'altre projecte que dia, que és el que estem co-creant, que es diu Impulse Lab, i que seria un laboratori d'innovació social. Aquestes jornades, completament consolidades al centre de formació, acabaran l'edició d'enguany amb l'English Day, que clourà Haldor Mar, presentador del programa Catalonski de TV3. Un tren de Rodalies ha estat aturat durant 45 minuts a l'estació de l'Ampolla per una agressió física que ha patit l'interventor per part d'un passatger que viatjava sense bitllet. Una patrulla de Mossos d'Esquadra
requeriment del Renfe, s'ha personat al tren i s'ha importat el viatger, que els ha explicat que volia pagar el bitllet amb targeta bancària, però la discussió ha acabat amb una agressió lleu cap a l'interventor. S'han obert diligències per traslladar-les a l'autoritat judicial, però no hi ha hagut cap detingut i Renfe ha confirmat que la intenció de l'interventor és de presentar denúncia. A continuació, repassem altres informacions de la jornada en un format més breu. L'Ajuntament de l'Aldea va iniciar el mes de gener l'Oficina de Gestió d'Empreses del municipi. Aquesta vol registrar totes les empreses o comerços que estan interessades en ser proveïdors de l'Ajuntament o vulguin optar les obres o serveis que ofereix. Wind Complex Esportiu gestionarà les instal·lacions esportives de Jesús a partir de l'1 de març. L'actual gerència Jesús Esport acaba la gestió per decisió pròpia. La primera setmana de maig, després de dues setmanes de portes obertes amb activitats diverses, entraran en funcionament els nous horaris de Wind amb un únic abonament de 39 euros. Aquest mes de febrer han començat les obres de rehabilitació de l'església del Poblenou del Delta. Amb un termini d'execució de 8 mesos, les obres han de servir per millorar l'edifici, que presenta moltes deficiències. L'obra, que està finançada per l'Ajuntament d'Amposta, la Diputació de Tarragona i el Bisbat de Tortosa, té un pressupost total de 230.000 euros. Pecats imperdonables és una comèdia interactiva en forma de thriller en què els personatges mostren, a través dels seus pecats, la misèria de l'ésser humà. A partir del 12 de març, al Teatre Borràs de Barcelona, serà imprescindible que els mòbils estiguin encesos, perquè serà l'eina per decidir el guió de l'obra. A través d'una pàgina web, el públic haurà de votar en 7 moments de la funció cap a on vol que es desenvolupi la trama. La Federació de Comunitats de Regants de la Conca de l'Ebre dona suport a les manifestacions que les associacions agràries estan celebrant al llarg de tots els territoris de la conca. Encara que no convoca les mobilitzacions, la Federació veu motius més que suficients per donar-hi suport. La Diputació de Tarragona realitza treballs d'inspecció de la xarxa de clavegueram a 35 municipis de menys de 5.000 habitants de la demarcació. Aquest servei, dut a terme per la Unitat de Medi Ambient, Salut Pública i Territori del Servei d'Assistència Municipal, té com a objectiu detectar l'estat de manteniment i les principals incidències. L'obra compta amb un pressupost de 200.000 euros. I ara donem un cop d'ull a l'actualitat més fresca a través de les xarxes socials. Un usuari ha compartit al Twitter una fotografia del tren aturat aquest matí a l'estació de l'Ampolla perquè un passatger ha agredit a un interventor. Per la seva banda, l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre està treballant per digitalitzar el fons del fotògraf de Móra d'Ebre, Enric Borràs, i ha mostrat a Twitter dues de les fotografies ja digitalitzades. I l'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre ha publicat en un tuit que l'estat de les reserves de sang són baixes i ha recordat que tots els dijous, de 9 a 2 del matí i de 3 a 7 de la tarda, es pot anar a donar sang a l'Hospital Verge de la Cinta. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. La selecció xinesa i espanyola d'esgrima realitza durant aquests dies una estada en posta per preparar les properes competicions internacionals classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. La sala d'esgrima és tot un referent estatal que des de fa anys acull estades d'equips de diversos països del món. No és el primer cop que la sala d'esgrima en posta es converteix en escenari d'estades de seleccions que preparen competicions internacionals. Precisament, durant aquests dies, la selecció xinesa d'esgrima prepara les dues últimes copes del món que es disputaran a Budapest i Buenos Aires i que són classificatòries per als Jocs Olímpics de Tòquio. La selecció espanyola també es troba a la instal·lació en postina, considerada una de les millors de l'estat, i els tiradors ampostins Àngel Fabregat i Eugeni Gavaldà formen part del combinat espanyol i durant aquesta estada entrenen conjuntament amb els xinesos, actuals campions asiàtics i que tenen a tocar la classificació olímpica. Entrenar amb ells és fer-ho al nivell. És un equip molt fort
estan molt... Bueno, els dos últims anys me'ls hem trobat diverses vegades a competicions, sempre en resultats molt igualats, a vegades guanyant nosaltres, a vegades ells. Però bueno, és un equip molt fort i que nosaltres ens alegrem molt de que vinguin aquí, sobretot en Posta també, a treballar. Respecte a les seues aspiracions per les Copes del Món, es mostren cautelosos, ja que el nivell és molt alt, però són ambiciosos respecte al proper cicle olímpic. I a nosaltres sí que ens queda una miqueta més a lluny, però també ens serveix per a de cara al pròxim olímpic, cicle olímpic, muntar molt de categoria per a mantindre-nos allà dalt i que el 2024 estiguéssim com ells o com algun país que estigui per davant. Tenim ganes, són les dues últimes que classifiquem, sabem que està difícil, però nosaltres anem en tot i ells també, així que tenim els dos equips la mateixa intenció. Fabregat i Gavaldà juguen a casa i remarquen tot el que els ha donat la sala d'esgrima Amposta i l'impuls que té aquest és per al municipi que veu créixer nous tiradors. La sala d'aquí és impressionant, és una instal·lació brutal. I sí que és veritat que la meitat de l'equip nacional ara és ebrenc, és d'Amposta, perquè són quatre i dos són d'Amposta. I és un orgull per als xiquets que hi ha per aquí també, per les tardes que venim en ells, també tenen moltes ganes d'estar amb nosaltres, de tirar amb nosaltres, de lluitar amb nosaltres, perquè ho veuen des de fora i quan ho tenen a casa doncs encara és més impactant. És un club que, comparat amb clubs de Madrid o Barcelona, potser és un club menut, té moltes menys llicències, també moltes menys oportunitats d'expandir i tal, però hi ha una forma de treball i un sistema que des de fa molts anys està donant resultat i això no para. Cada any surten tiradors nous, cada any portem gent a l'equip nacional. Un altre empostit, Gerard Gonell, també està a la selecció a l'equip júnior que aquesta setmana està a Croàcia disputant els campionats d'Europa. Un total de 900 comptes falsos de Twitter de la mateixa empresa que va contractar el Barça amb la que van fer una campanya en contra de l'independentisme de Catalunya i una part de les que eren en català tenien el seu origen a Tortosa, segons revela una informació que publica el dimecres el diari El País. L'origen d'aquests comptes falsos està vinculat amb empreses relacionades amb Nightstream, empresa vinculada a I3 Ventures, la companyia que el Barça va contractar per monotritzar les seves xarxes socials i presumptament publicar missatges polèmics a Facebook contra els rivals del president Josep Maria Bartomeu, segons publica el rotatiu madrileny. Canviant d'arguments, el Barça femení va haver d'esperar fins al minut 120 de partit per superar el Deportivo de la Corunya en els quarts de final de la Copa. Un 1-0 que no dona exemple del joc de les blaugranes ni de les ocasions que van tenir. El Barça, on el gandesà Rafael Navarro és la mà dreta de Lluís Cortés, va disposar de moltes opcions per avançar-se al marcador, però la defensa i especialment la portera gallega Esther Sullastres van estar molt encertades. El gol definitiu arriba a l'últim minut de la pròrroga i quan només faltaven 20 segons per als llançaments de penal, que era amb Raui, va aparèixer a l'interior de l'àrea per rematar de cap i donar la victòria al Barça quan les gallegues ja celebraven el llançament des de l'hora 11 metres. Demà a les 12 del migdia es celebrarà el sorteig de les semifinals que es disputaran el 17 i 18 de març, també a partit únic. Atlètic de Bilbao, Sevilla i Logroño seran els possibles rivals de les blaugranes. I ara repassem altres informacions esportives en un format més breu. Maria José Descàrrega es va proclamar campiona d'Espanya màster de martell F50 i subcampiona en martell pesat amb 9,52 metres a Zuera, Saragossa, on es van disputar els estatals d'hivern de llançaments llargs màster. Els remers tortosins Pau i Xavi Vela van col·laborar amb la victòria del Flamengo al campionat brasiler de clubs en embarcacions curtes, disputat al Canal Olímpico de la Universitat de São Paulo, on es van imposar el Botafogo i Corinthians en segona i tercera posició. Els germans Vela van acabar en segona posició a les dues regates que es van disputar per darrere de William Jareton i Gabriel Campos. El sènior femení del futbol sala Amposta no va poder superar la ronda de les eliminatòries de Copa Catalunya, ja que va perdre per 2-1 davant el Lleida. Les ampostines es van guanyar el pas a les rondes eliminatòries d'aquesta competició després de derrotar en la final de Copa de Tarragona al club de futbol sala Reus la setmana passada. Ragna de Bats va guanyar la cursa de los cuatro refugios a Bariloche, Argentina, una competició molt local i desconeguda fora del país que celebrava la desena edició, un recorregut exigent de 44 quilòmetres i 3.400 metres de desnivell positiu
El gandesà Xavier Domènech del Club Esportiu Bici Esport va ser tercer a la prova inaugural de l'Open d'Espanya d'Enduro 2020, que es va disputar a Ladrada, Àvila. La segona cita, que considera amb la segona prova de la Copa Catalana d'Enduro, es disputarà el proper 15 de març a Vítem. Després de 4 anys al capdavant del Santa Bàrbara, Jordi Gisbert ha pres la decisió d'abandonar la primera línia d'aquest club que ha celebrat recentment el centenari. Deixarà la presidència al maig, però continuarà un any més a la Junta com a vocal. Amb això, el club de futbol Santa Bàrbara penja d'un fil i encara no hi ha notícies d'un nou candidat. S'atura. Nosaltres tampoc. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Pocs dies després de la presentació de la temporada de Passions Catalanes al Palau de la Generalitat, la Dull de Cona ha donat els detalls del seu espectacle que s'està coent per estrenar-se el 29 de març en català i el 19 d'abril en castellà a la 66a edició. L'espectacle que representa la vida i obra de Jesús a Ulldecona torna per 66è any consecutiu. L'espectador s'endinsarà dins la història més gran contada que involucra més de 140 persones en cada funció, amb una posada en escena innovadora i un gran esforç humà i escenogràfic, sonor i lumínic. L'adaptació del text que vam començar a treballar l'any passat, com abans comentava el president, ha intentat anar a lo substantiu, anar a l'essencial del text històric, del text religiós i, evidentment, des de la trama dramàtica i teatral que com a espectacle escènic pues, comporta com a repte. No? A més dels canvis en la representació de la passió, també s'està potenciant la descoberta de l'escena del davallament de la creu que es va trobar recentment i que remunta a fa 500 anys. Nosaltres l'hem recuperat i el continuem representant a partir fa 2-3 anys que el representem a l'Església d'Ulldecona, l'han fet, al Roser de Tortosa, a la catedral, i que enguany també el continuem representant com a mostra de lo que volem promocionar la passió d'Ulldecona. Tot plegat és un gran al·licient per visitar i potenciar el municipi. Com sabeu, això implica no només representacions teatrals d'un espectacle únic a nivell de les Terres de l'Ebre i a nivell de tot el nostre territori, sinó que a més ens serveix també per una feina de difusió, d'explicar què és el nostre poble, d'ensenyar els nostres actius patrimonials, que podem dir que aquests dies podem promocionar en PAC, el que és l'oferta cultural en l'oferta patrimonial. La passió d'Ulldecona representarà el Teatre Orfeo Montsià en català el 29 de març i el 5 d'abril i en castellà el 19 i 26 d'abril. També es viatjarà a Xert el dia 11 d'abril. I fins aquí l'Ebre Notícies d'aquest dijous 27 de febrer. Recorden que la informació continua a ebredigital.cat. Gràcies per la seva confiança i fins demà.